I davant del decret llei aprovat al Consell de Ministres que permetrà promocionar els alumnes d'ESO i de batxillerat sense el límit d'assignatures suspeses, el conseller Martí Marc ha afirmat avui que ho estan estudiant, però que ell és partidari de fer pocs canvis a les programacions i que sempre hauran d'anar en benefici dels alumnes. I jo no són del que creuen, com alguns creuen que això és rebaixar un nivell educatiu, ni molt manco. Jo crec que estem en una situació molt excepcional. Jo és que a vegades me sembla que hi ha gent que oblida aquestes qüestions i nosaltres l'únic que faim és intentar donar aquelles respostes que vagin en benefici de l'alumne.